De manera contundent, els 3 agents que acompanyaven el guàrdia urbà ferit han identificat que els 3 principals acusats els van llançar pedres i objectes des del carrer. Només un dels agents, el que estava al costat del que va rebre l'agressió, ha declarat que va veure com una de les pedres que va llançar un dels acusats impactava en el cap del seu company. Tira la piedra, toca con los restos del compañero, pierde equilibrio y cae como una plancha. ¡Pum! Entonces digo, madre, esto nos van a matar. Me fui para él, pensaba que se va a levantar. Oye, compañero, bueno, digo su nombre, levanta, levanta. Y veo que sangra de la nariz y de la oreja. Segons la versió dels agents, cap a 6:45 del matí, els joves es van enfrontar amb ells quan no van poder accedir a l'interior de la casa on es feia la festa. Els altres 2 guàrdies urbans, el caporal i l'agent, no van veure el cop, però sí han identificat els acusats. Un objeto, vimos con lanzado un objeto que pasó entre medio del caporal y mío. Vamos a ver, ¿ese señor Lanza? Sí, bueno, ahora no se parece mucho al señor que tuvimos en su momento, pero sí, es el señor del medio. Parecía ser que un compañero estaba herido, yo no lo percibía con posibilidad, vi que habían un par de piedras al lado de su cuerpo. Bien, o sea, usted lo que sí que ve claramente es al señor Lanza lanzar un objeto. El señor Lanza lanzar un objeto contra nuestra persona. La declaració d'aquests 3 agents és la principal prova de càrrec contra els 9 acusats. Demà s'espera que cada una de les parts presentin el seu informe forense sobre l'agressió.